els darrers 5 anys, la Unió Europea ha marcat pràcticament la pauta de totes les grans decisions que s'han pres en matèria econòmica en el nostre país, a Catalunya i a la resta de l'Estat en els darrers anys. Les més grans, en matèria de pensions, en matèria de dret de treball, en matèria de retallades, totes aquestes coses ara mateix han vingut d'Europa. És que Europa està deixant a massa gent tirada. A massa gent tirada perquè hi ha aturats de llarga durada que no tenen cap prestació, perquè hi ha molts joves que no poden fer la seva vida en el seu propi país, perquè aquí la nostra gent jove ha de marxar desafortunadament perquè no troba feina, està deixant tirat també molta gent en la pobresa, en les desigualtats. Vol dir això que nosaltres hem de dir que volem trencar amb la Unió Europea? Jo crec que la dreta ens ha robat el somni europeu, però el somni europeu era un somni de l'esquerra. I llavors nosaltres el que hem de fer, més que mai, és reivindicar aquest vell somni que nosaltres teníem d'Europa per tornar-lo a fer nostre, no? Si hem de definir com què ha passat a Europa en aquests darrers 5 anys, jo crec que és la història de dos grans fracassos. Un fracàs econòmic i un fracàs polític.